Tres opcions per arribar a la platja. La primera opció és l'opció, diguem, de la plataforma reservada del tram, en el seu horari habitual fins a les 10 de la nit. I a partir de les 10 de la nit un servei especial per a Sant Joan fins a les 3 del matí amb una freqüència de 30 minuts i la llançadera al Serradal que arriba fins a la rotonda de l'aeroclub. La segona opció és utilitzar el transport interurbà que connecta Castelló amb la platja per Germansbou, que té la eixida en Borrull. L'última eixida de Borrull és a les 11 de la nit i a partir de les 11 de la nit cada 30 minuts en el servei extraordinari de Sant Joan connectarà amb la platja també fins a les 3 del matí. I la tercera opció és l'autobús que va a Benicàssim, que en el seu horari diurn normal té una freqüència de 20 minuts, l'última eixida de Castelló és a les 10:30, però a més a partir de les 2 del matí fins a el divendres de matí connecta ja en el servei normal diurn del divendres, cada 30 minuts farà un servei, diguem, de retorno, de recollida, que direcció Castelló, des de Benicàssim fins a Castelló. Dispositiu especial de la nit de Sant Joan per part de la policia local s'estructura en tres fases. Una primera fase, el dispositiu de llegada, que cubre des de les 18 hores fins a les 22, un despliegue de 22 efectius que cobriran els 14 punts de control que ha establecido la policia local y el área de movilidad de este ayuntamiento para garantizar la fluidez del tráfico. Una segunda fase, dispositivo en la zona de actos, que cubrirá fundamentalmente la unidad de policía de playa, que será desde las 15 horas en que se cierran los accesos a la playa del Gurugú hasta las 10, y a las 17 comenzará el despeje de vehículos del paseo y se cubrirán hasta las 12 de la noche. Y una tercera fase, dispositivo de retorno, con 18 agentes que atenderán la operación salida y el retorno desde las 21:30 hasta la finalización y normalización de la zona.